Un gran nombre d'estudiants es preparen per les oposicions de Mossos d'Esquadra cada any. Pocs les superen i passen a formar part del cos. El que no s'imaginen és el que els espera. Potser t'estàs preguntant qui m'està parlant i sobretot de què m'està parlant. Però abans de presentar-me i per seguir amb l'explicació, cal que retrocedim en el temps fins a l'any 2007. M'acompanyeu? Benvinguts, el meu nom és Francesc i us acompanyaré en aquest viatge en el temps per a conèixer de fons la situació en la que es troben els Mossos d'Esquadra discapacitats. En primer lloc parlarem de 3 fases per les quals han passat més Mossos dels que ens pensem. Aspirants, Mossos en actiu i discapacitats. Posant èmfasi en el fet que només en la segona d'aquestes fases formes part del cos. En segon lloc, exposarem alguns possibles serveis que realitzen els Mossos d'Esquadra. Patrullar en cotxe amb moto o a peu, facilitar el trànsit en situacions adverses i estar a les oficines. Fins a final del 2009, als Mossos d'Esquadra discapacitats se'ls feia fora del cos independentment de quina fos la seva discapacitat. Havent-hi tasques per les quals estan perfectament capacitats, com és possible? Sembla que en aquesta història alguna cosa falla, no? Doncs AILMED pensa com tu. AILMED és l'Associació per la Integració Laboral dels Mossos d'Esquadra Discapacitats. Aquesta associació defensa els drets dels Mossos discapacitats a accedir a una segona activitat dins el cos adaptada a les seves discapacitats. Bé, un cop situats, és el moment d'aprofundir una mica més en la lluita d'aquesta associació. I què millor que fer-ho cap als propis afectats. Em seguiu? Quan el Mosso d'Esquadra no disposa de les capacitats necessàries per a realitzar la seva tasca, és necessària una reacció immediata del Departament d'Interior per trobar un lloc de treball adaptat a la seva discapacitat. A mi em van trucar per fotre'm, pràcticament, diguem-ho clar, fotre'm fora. Vaig pensar que em sentia plenament útil. El meu cervell, la meva voluntat i les meves mans havien quedat intactes en aquest sentit. Vaig demanar al Departament d'Interior de tornar a treballar. Em sentia útil. Potser no per fer la mateixa feina exacta que estava fent en el moment de l'accident, però sí que em sentia plenament útil. Vaig intentar amb l'administració que, d'alguna manera, com has vist solucionat amb altres companys anteriorment, que jo hi havia participat inclús, que pogués continuar treballant amb una segona activitat. Ells radicalment em van dir que no. Vull dir, la contesta va ser rotunda, no. Em trobava bé al carrer, que és el que se'm va plantejar, amb la meitat del sou, pensionista, busca't una altra feina, en aquell moment, que és el moment més crític per tu, que és quan t'estàs recuperant. I com a única resposta via telefònica va ser al cap d'un mes, escolti'm, no pot tornar a treballar. I em vaig quedar a casa, doncs això, amb una pensió, que en el meu cas, evidentment, com que ja era un càrrec de l'escala intermèdia, ja no és el 55, em vaig quedar amb el 30 i pico % del sou que guanyava, amb una filla petita, una hipoteca que pagar i pràcticament vaig parlar amb la meva dona i dic, escolta, ja no podem sortir. Vull dir, haurem de vendre la casa i ens haurem d'anar a veure amb la família. Per resoldre la situació en la que vivien, els afectats van recórrer als sindicats amb l'esperança d'arribar a un acord amb el Departament d'Interior. Després de l'entrevista en Recursos Humans del Departament d'Interior, clar, a qui vaig recórrer? Doncs als sindicats. Jo estava concretament a SAP-UGT. Els propis sindicats havien creat certa confusió al dir que el tema no estava regulat. El tema estava regulat a la llei 10/94. Per tant, no pots dir que no està regulat. El que tenien que haver dit és que no estava desenvolupat. S'ha d'escoltar a tothom, i s'ha fet. S'ha d'escoltar els casos individuals i a les associacions que legítimament estan constituïdes. Però l'obligació del govern és pactar això amb els sindicats. La postura del Departament d'Interior davant del sindicat i davant del meu cas va estar sempre negativa. Els sindicats, en la mesura en què responen a problemes laborals dels col·lectius als que representen, en la mesura en què els poden defensar, que de vegades no ho fan, no estan en realitat per problemes concrets, per situacions concretes. Aquesta no és una situació minoritària, és una situació que, donada la penositat de l'activitat policial, pot créixer, i jo tinc la sensació que en un moment determinat pot haver hagut una manca de sensibilitat respecte d'aquest creixement. Els sindicats no sabien el que portaven entre mans. Llavors vam dir que es tenia que muntar l'associació, teníem que defensar els drets
dels companys amb discapacitat o no discapacitat, que poguessin tenir malalties, i parlant i reunions tenides amb els sindicats, doncs no sabíem de què els hi parlaves. Es va muntar l'associació pràcticament per dir, ei, qui som? Què fem? Què podem fer? I tenim un dret i un deure, fem-ho. I aleshores ens van fer l'associació per tenir veu i vot davant de l'administració i al mateix temps davant dels sindicats assessorar-los amb tot allò que realment ells desconeixien de la nostra vida laboral. L'Associació dels Bombers de la Generalitat i dels Mossos d'Esquadra s'uniren per defensar els drets dels discapacitats i fer més força davant del departament. Es va esdevenir uns contactes entre les dues associacions per intentar ajudar-nos mútuament, intentar unir forces, perquè l'enemic en aquell moment era el mateix. De fet, l'associació de bombers es va crear a partir de la nostra, per això l'anagrama és molt similar, per això els colors són els mateixos, i senzillament ells tenien tot el tema regulat de la segona activitat, tenien altres problemes de discriminació, llavors que ja ens coneixíem de fa anys, perquè portem des de l'any 83, la majoria de nosaltres, vam lligar amb ells, vam dir-los que era necessari que fessin l'associació similar a la nostra i que treballaríem junts perquè som del mateix departament. L'11 de juliol de 1994, en el govern de Convergència i Unió, es va crear la llei 10/94 del cos dels Mossos d'Esquadra. Una llei que 13 anys més tard, en la segona legislatura del govern tripartit, força l'aparició d'una associació que lluita pels drets dels Mossos discapacitats i reclama la necessitat de desenvolupar la llei. Abans de final d'any tancarem un acord. La voluntat del departament i meva és tancar un acord que doni resposta a un tema pendent des de 1994. Segons les sentències que tenim guanyades ja, diuen que la llei es pot aplicar sense cap decret, perquè la llei està molt ben regulada. Bé, en aquell moment, pels problemes que va haver-hi de persones que van tenir algun tipus de minusvalia amb exercici de la seva professió, es va donar la solució que corresponia al cas concret. El problema és que es tenia que fer un article que diu com es té que assolir la plaça de segona activitat, qui pot anar a parar a segona activitat, qui no. Vull dir que es podia resoldre en pocs articles. Llavors, això és el que jo vaig anar a dir al Parlament, que això era urgent que es fes, però també entenien que es tenia que fer bé. I jo amb el que vaig dir vaig intentar marcar unes pautes, perquè la jurisprudència ho diu molt clar, vull dir, qualsevol discapacitat pot treballar. Vull dir, tu no pots discriminar en funció de quina discapacitat. Pots dir vostè no pot treballar com una altra persona sí pot treballar. Vull dir, tenim companys que en aquests moments no poden treballar, tenim companys que sí poden treballar i no se'ls deixa treballar. D'aquests encara en tenim. Vull dir, llavors no s'han fet bé les coses. El problema en aquell moment, no el problema, sinó l'objectiu era fonamentalment el desplegament i el que es feia era resoldre les situacions de manera individualitzada. Podria haver-se fet en aquell moment un plantejament que ara, en l'actualitat, deixés resolt el problema? Probablement sí, però els partits funcionen per prioritats i probablement en aquell moment no es veia com el que després es va traduir en un problema. A les situacions, en aquells moments, com que també érem poca gent, dels governs que hi va haver-hi, es van anar tractant individualment i les persones no es quedaven desemparades, ningú se li dient no. Deixant de banda les demandes de l'associació, des del Parlament de Catalunya es va optar per crear un decret de segona activitat que no fou aprovat fins al 16 de desembre del 2008. Nosaltres continuem pensant i agafem el compromís de la Conselleria de que abans que acabi aquest any aquest tema s'ha de començar a solucionar i si hi ha d'haver una proposta clara i ferma sobre la taula de que aquest tema no pot durar durant molts de temps. A priori, tots, govern, Parlament, estem d'acord en que s'ha de regular aquesta segona activitat, que és una qüestió de justícia social. I és el govern actual el que està impulsant-ho i el que ha començat a posar fil a l'agulla. S'ha creat una comissió, un grup de treball de segona activitat.
És cert que en aquest moment està aturat, però per un tema absolutament aliè al departament, i és que el proper dia 24 de juliol hi ha eleccions sindicals i els sindicats d'una banda estan en precampanya electoral i de l'altra doncs, hem d'esperar quina és la representativitat sindical que sorgeix de les noves eleccions. Els bombers, tenint el decret de segona activitat des del 2001, perquè la llei permetia tenir el decret de segona activitat, o sigui, permetia crear llocs de suport. Els Mossos també ho tenien previst en la seva llei, però nosaltres tenien el decret i ells no tenien el decret. Suposa l'intent d'apaivagar per part de la Conselleria d'Interior el malestar generat entre el col·lectiu de persones que estava reclamant una situació i una solució al seu problema. Suposa, en algun cas, una demostració d'incompetència per no entendre certa part de la sensibilitat que havia posat en marxa el moviment de reivindicació i suposa una solució provisional en la qual hi ha hagut múltiples recursos i reivindicacions de que es modifiqués en certs aspectes i, per tant, una situació de pendència, podríem dir, de situació de provisionalitat respecte de quina haurà de ser la solució definitiva a aquest tipus de situació. El problema ya ha sido diagnosticado, se han ofrecido soluciones viables aquí, la analogía, bien sea con los bomberos o bien sea con la Policía Nacional, y desde luego no nos acabamos de entender que el grupo de trabajo encargado de regular la segunda actividad esté paralizado pendiente de las elecciones sindicales. Està aquí el projecte de decret, està aquí. Lògicament, el projecte de decret com a tal projecte s'ha de negociar amb qui s'ha de negociar, que és amb els sindicats, i s'està en el procés de negociació. S'ha fet finalment un decret, que evidentment serà impugnat pels tribunals perquè d'entrada ja es veu que és impugnable i d'alguna manera serà nul. D'alguna manera aquest decret l'únic que ha fet és això, intentar estar per sobre una llei, és a dir, no quadra ni en pintura. Als bombers en concret hi havia un decret de segona activitat ja de l'època de Convergència i Unió i en aquell moment s'està fent una mala aplicació i també està generant problemes i ha generat l'aparició d'una associació que fins ara no existia, com no existia la dels Mossos d'Esquadra. Com tot això no s'hi pare, cada vegada la bola es fa més gran i cada vegada el nombre d'afectats és superior. Està regulat que no et fotin al carrer, per dir-ho clarament, no està regulat la tasca que fem, en depèn del cap de regió o en depèn d'altres comandaments en qüestió, sectoritzats o bé de la directora general, però no tenim un ventall de feines fixes, no està regulada. La regulació ha sigut un fiasco, una espècie de voluntat dels polítics de dir no, farem una cosa meravellosa o el que sigui, però finalment han fet una cosa que va contra la pròpia llei i l'únic que pensen continuar una altra legislatura suposa per modificar la pròpia llei que s'adapti amb aquest decret, és a dir, fem el que no s'ha de fer en cap lloc. Primer comencem la casa pel teulat, és a dir, primer fem un reglament i després farem una llei que reforci aquest reglament, la qual cosa en aquest moment és paper mullat. S'hagués pogut arreglar llegint-la, interpretant-la correctament. Escolti'm, mosso d'esquadra que té una discapacitat, se'l recol·loca dins del cos en segona activitat i ja està, i segueix sentint-se útil com a persona. Ells han tirat per un altre camí. El Departament d'Interior, coneixent la lentitud que comporta aprovar un decret de segona activitat i amb l'oposició mirant amb lupa cada moviment d'aquest, van decidir aplicar mesures transitòries d'altres cossos i forces de seguretat. Aquestes mesures transitòries van ser aprovades el 3 de maig del 2007. Va ser una negociació entre els partits que deia que es tenia que regular la segona activitat. Primer error. És a dir, no es tenia que regular perquè ja estava regulada. Vull dir, els termes són molt importants i que un Parlament de Catalunya confongui regular per desenvolupar realment és seriós. Des del Departament d'Interior s'avancen les negociacions per tal de tenir regulada la segona activitat. Que s'avancin les negociacions no vol dir que s'estiguen aplicant mesures transitòries. Els poders públics van ser molt renuents a utilitzar-lo i això és una de les qüestions que va donar més pes i més reivindicació al moviment dels Mossos discapacitats. La sensació de que hi havia una injustícia en el tracte i que eren al final els mateixos representants polítics els que deien a uns que sí i altres que no. Amb aquest grup no li consta que s'hagin aplicat mesures transitòries fins aquí, ni abans de l'acord que es va prendre amb els sindicats, ni després de l'acord
que es va prendre amb els sindicats. El problema de les mesures transitòries és que per aplicar mesures transitòries també els serveis jurídics consideren que s'ha de produir un canvi normatiu i per tant el canvi normatiu s'està fent. Llavors van dir, bueno, com que aquesta no regulació sinó desenvolupament trigarà temps a fer-se, anem a aplicar mesures transitòries de la gent que es trobi en aquesta situació fora del cos. No se'n va aplicar cap, ni una. Vull dir, no es va aplicar cap mesura transitòria. El 23 d'abril del 2008, un mosso d'esquadra discapacitat no va aguantar més la situació en la que es trobava i va decidir treure's la vida, acabant així amb el seu malson. Jo sé que hi ha hagut algun mosso que s'ha quedat per el camí, i ho dic així, però ja tothom m'entendrà, perquè les situacions en què es viu quan una persona ha patit un accident o ha tingut una malaltia que l'invalide per unes altres coses, quan tu tens un ritme de vida, quan tens una família, quan estàs vivint en una societat en la que la major part de la gent vivim dependents de pagar hipoteques, doncs no és només els diners, sinó tot, no? La consideració social, el fet de que tingues que dependre de la teva família per poder subsistir, totes aquestes coses el departament no les ha tingut en compte. Des del punt de vista personal hi va haver-hi una certa tensió pel fet que algú pogués entendre que s'utilitzava una mort des d'un punt de vista partidista i polític. Aquest tema em va afectar molt, perquè sempre hi ha una part de sorpresa. No t'ho esperes, que succeeixi. Però per altra part, com que t'està passant una situació semblant, no deixa d'haver una certa, i diguem-ho així, indignació. Quan penses que algú ha provocat que allò que a tu se t'ha passat pel cap, ni que sigui bojament, algú ha arribat a prendre-ho com una sortida seriosa o la única possible. Que ja una persona no va poder aguantar la pressió d'estar sense feina, de tenir que dependre de la seva família, que la seva dona l'havia deixat, de resultes de tot això, també van mirar cap a un altre costat. A mi personalment, i ara que ja no hi soc en la formació política a la que aleshores hi era, la sensació que em va donar en aquell moment és d'amargor, de la sensació de que s'havia fracassat encara que fos en una persona respecte al que havia de ser la representació i la defensa dels interessos de la gent. Van ser uns dies molt durs, de fet m'he recordat molt d'aquella situació, de tot el que hi havia al voltant, de la família del company, perquè allò marca. Veus que algú que ha estat posat a la mateixa situació que tu, que ha triat un camí que tu t'ha espantat, probablement, però que ell sí que s'ha decidit, i això canvia moltes coses. No ha canviat el que sí que hauria d'haver canviat, que és l'actitud del Departament d'Interior. El senyor Àngel Gómez Quintero, mosso d'esquadra, advocat i president de l'associació AILMET, ha exercit d'advocat de l'associació portant els diferents casos dels seus companys del cos als tribunals. Hi ha sentències favorables pels reclamants, però el departament recor contra les sentències contínuament, esgotant totes les vies i posant totes les travetes que pot. És una sentència que no és ferma. Clar, potser donar una opinió d'una sentència que no és ferma no és molt adient, però bueno, sí que dona una idea del tarannà del departament, no? Sobretot el fonament tercer, no? Quan el jutge explicita tota una sèrie de normativa, tant internacional com europea, com lleis espanyoles, per venir a dir que té tot un munt de normativa abassegadora que el Departament d'Interior podia haver aplicat perfectament. De fet, en ares de la discriminació positiva l'hauria d'haver aplicat, aquesta normativa. El que va passar és que no va voler aplicar-la. No va tenir voluntat política d'aplicar aquesta normativa. I de fet, aquest fonament acaba dient que efectivament hi ha hagut discriminació, que hi ha hagut un tracte desigual, a part d'altres coses, com que ha vulnerat la Constitució, el dret al treball, a la dignitat de la persona, etc. I a pesar de que hi ha sentències que donen la raó als reclamants, perquè precisament el decret no ha donat la solució, el departament continua mirant cap a un altre lloc. Finalment, a finals del 2009, acaba per a molts mossos discapacitats una dura lluita per recuperar la dignitat. Però aquest decret és provisional i molts mossos tornen a la feina amb la por que algun dia es repeteixi.
El que a mi em consta és que ja hi ha alguns Mossos que estan treballant no correctament ubicats, no amb un decret que tingui la regulació que pertoca. N'hi ha uns altres que tenen por de declarar la seva situació perquè no saben com seran tractats, perquè els criteris no semblen objectius, sembla una mica que la solució que s'hagi donat sigui per tapaboques. El departament ha perdut la noció, entenc jo, de la forma que s'ha fet, ha perdut la noció de que el cos està format per persones. Llavors, el tema aquest no s'ha implicat gaire. Avui hem fet un decret perquè hi ha hagut moltes pressions, però segueix oblidant que darrere hi ha persones, que un cos policial està format per persones, que les persones tenen els seus drets fora del cos, que tenen dret a la convivència amb la família, i això el departament no n'és conscient d'aquest tema, o no vol ser-ho. La situació actual és que un col·lectiu d'uns 100 efectius que podien aportar moltíssima experiència i que l'han aportat en altres llocs, resulta que està apartat, està sense aprofitar, o sigui, no s'estan fent un mal a nosaltres i s'està fent un mal al servei. I l'exemple més gran és que l'any passat en el foc d'Horta Sant Joan, als punts de trànsit, al centre de comandament avançat, on tenia que haver-hi gent de segona activitat, no havia ningú i el preu que se va pagar va ser bastant alt. Ara, en els propers anys, hem de ja estar esperant els resultats de tota aquesta batalla judicial, ja no és generar-la, sinó és esperar resultats, sentències. De moment en tenim i en són favorables la majoria. Hi ha molts problemes a solucionar i l'associació, bueno, el que fa és el tema de dir a la gent una mica el que es té que fer, qui truca, intentar pal·liar una mica l'angoixa, perquè quan algú truca sempre té molta angoixa. Llavors tens que mirar de que vegi les coses d'una altra manera, d'assessorar-lo, si té algun problema el que pot fer, el que no pot fer, perquè la gent no entri en dinàmiques, diguem, que el peix que es mossega la cua, perquè llavors és molt problemàtic. Amb 3 anys que és de, diguem-li, lluita, hem aconseguit tot el que es pot veure, si entreu a la nostra web o si veieu totes les sentències favorables que tenim en compte. El moment actual és que molts dels companys que estaven al carrer cobrant el 55% d'una base reguladora del sou estan treballant ja en diverses comissaries i estan podent ja cobrar els seus abonaments com un funcionari normal. El departament no ha volgut negociar mai. Llavors, jo com a advocat, per mi l'últim recurs són els tribunals. Jo entenc que el primer recurs, i més en uns temes així, és la negociació prèvia. No tenim un canal obert en el qual nosaltres negociem les nostres característiques laborals. Això no ho tenim. Molta gent ja no reclama, perquè es cansa. Llavors, per un costat hi ha aquest abús per part del departament, que té dret de fer-ho. Té dret. Però no sé si és un dret que sigui gaire ètic o moral. Vull dir, de negar-li un lloc de treball a una persona amb discapacitat, jo crec que no en té gaire de moral. Són només paraules i no hi ha fets. Durant aquests 3 anys, molts Mossos discapacitats se'ls ha fet fora del cos amb una retribució del 55% o fins i tot del 35% del seu sou base, amb hipoteques, família i amb el que suposa per a una persona quedar-se discapacitat i que des del Departament d'Interior li donin l'esquena quan aquest l'únic que demana és treballar. No val per res, ja. Per vostè no pinto res. Faig nosa en el cos. Li dona vergonya que porti l'uniforme. Quin problema hi ha? Perquè jo podia fer moltíssimes coses. De fet, és que vostè ja té gent treballant amb discapacitat al Departament d'Interior. Per què a mi no? La sensació que tenia en aquell moment, impotència, indignació. Quan li van donar la discapacitat, veure plorar el meu home i la nena també, allà, que clar, era una situació nova per nosaltres, d'estar més o menys mitjanament bé, econòmicament, doncs clar, vull dir, es va reduir el sou pràcticament més de la meitat. Faig feines de suport. Moltes d'elles pràcticament són administratives i a banda que poguéssim fer altres feines, no se'ns permet. Aleshores, pràcticament fem tasques administratives, la majoria.
I els bombers de la Generalitat? Perquè hi ha bombers també que estan amputats i estan treballant, Hi ha aquests senyors que estan en discapacitat treballant per les oficines del cos de Mossos d'Esquadra, que el propi senyor conseller Saura ha reconegut que té 14 discapacitats treballant al cos. Aquest sí, jo no. Què vol dir això? Això com es diu al diccionari? Es diu discriminació. No té cap altra paraula. Jo tinc una feina molt poc estable, també, vull dir que del meu sou no podíem comptar, vull dir, llavors, molt malament, vull dir, com t'ha dit ell, ens van plantejar anar-nos a viure una altra vegada al poble, vendre-nos-ho tot, i per poder passar, perquè vull dir, ho veiem tot molt negre, molt negre. Bé, particularment jo no em puc queixar, soc un privilegiat. Jo tinc una invalidesa permanent parcial, el que vull dir que no m'afecta ni en tema de sou, bueno, ara sí amb el 5%, suposo que com a tot qualsevol funcionari, però estic treballant normal i corrent, o sigui, com si no m'hagués passat res, per entendre's, vull dir. A veure, el problema era no tant el braç, perquè sí, bueno, no té braç, però de fet fa quasi fa el mateix que feia amb dues mans, de coses, Era el que se sentia molt que ja no valia per res, que no el volien a la feina, vull dir, se sentia que no el volien. Bueno, afegir que es van tenir que posar en mans psiquiàtriques perquè en mans de psiquiatre perquè no podíem resoldre. No podíem, clar, vull dir, la nena petita, vull dir, va ser tot bastant patètic, la veritat. Jo segueixo treballant d'advocat, encara no reingressat perquè a mi m'interessa tenir la meva plaça. Després un cop a dintre ja veurem què faig, si demano excedència, si no la demano, però de moment m'interessa aconseguir la meva plaça. Des del mes de desembre que vaig demanar la reincorporació a mi no se m'ha dit res. A veure, després que m'hagi passat l'accident, que he perdut el braç, no em volen. La sensació era aquella que no et volien, no? I a veure, i pot fer moltíssimes coses, de fet, està fent moltíssimes coses, tant d'estudis com a nivell personal, no? I bueno, ja sé que ell evoluciona molt ràpidament, o això sembla, sí. Però bueno, jo el veig molt bé, no sé, però sí que és cert que va patir molt individualment, clar, això és una cosa molt íntima, que cada persona que té una incapacitat, doncs imagino que té el seu temps, és una evolució que cada un, no sé com dir-lo, no? Cada un té el seu temps. Bueno, vull dir, jo crec que gràcies a l'associació les coses es van anar animant una mica, van anar agafant una mica d'esperança, vam dir, bueno, a veure si un any, a veure si... Però clar, van passar 3 anys pràcticament, però bueno, han sigut 3 anys que Déu-n'hi-do, vull dir, que ens han fet, vull dir, bueno, era bastant negre, la veritat. Ho he de reconèixer, la meva autoestima estava pel terra. Jo penso que, no sé què li han fet. Al senyor Saura, al senyor Delort, al senyor Boada, no sé què els han fet. Perquè nosaltres no demanàvem res de l'altre món, demanàvem treballar. Lo que se está haciendo a nosaltres es lo que se fa con los carros quan los volen apartar, no? O sigui, et posen en una cadira o et posen en un lloc donde no aportes absolutament res i on entres con una guerra psicològica. Sí, estic cobrant a final de mes el que més o menys havia de cobrar, he perdut 3 anys, tant d'antiguitat com de cotitzacions al sistema públic de la Seguretat Social i he perdut, això, el desencís meu i de la meva família envers tot el sistema, però bueno, en aquell moment puc dir que estic treballant. Ara, no em diguis on estic enganxat, perquè jurídicament sembla que ni ells mateixos saben on estic. El decret que s'ha aprovat ara, jo de fet ara estic treballant, la situació en la qual em trobo no s'empara en la llei actual, perquè és una situació que realment de fet a la llei actual no existeix, encara que la meva sentència se'n reconeix la situació actual com si estigués en segona activitat i bueno, és una situació provisional fins que ells aprovin una altra llei, qui sap quan, no? Em deixen com en una situació així una mica, doncs, diferent, anormal o anti, no sé, digue-li com vulgui, no existeix. Però, bueno, l'important és que estem treballant, no? Això és l'important, no? S'ha fet una cosa en la que no hi crec, no haig de participar.
i per això m'he agafat una excedència. Em mantinc, diguéssim, al marge. Ha fet falta tota una legislatura per resoldre un fet d'estricta justícia que demanava una resposta ràpida a unes necessitats bàsiques com és el dret al treball i el dret a la igualtat. La conselleria està en mans d'un partit que es diu Iniciativa per Catalunya i que tots suposaven que era un partit que defensava a la gent que estava en desventall en la societat, com poden ser les discapacitats, i curiosament s'ha esdevingut en l'enemic número 1 que tenien avui en dia. Per mi és lamentable que un govern que diu que és d'esquerres, que és progressista, que critica que la llei estava feta l'any 94 i no s'ha desenvolupat un decret de segona activitat, que fa els seus mítings, s'abanderen amb el recolzament als treballadors, a les persones més dèbils, i a l'hora de la veritat, quan una persona que li falta un braç està implorant de totes les maneres que vol continuar treballant, doncs resulta que et donen l'esquena, no? Bé, després d'acompanyar-me en aquest viatge en el temps, hem pogut escoltar la veu dels afectats, la veu dels familiars dels afectats, de l'oposició i fins i tot dels partits que donen suport al govern. Ara només falta escoltar la teva veu. I tu, què n'opines?